la vostra presència i en nom de l'Assemblea Catalana de la Ràpita dir-vos que estem molt contents de veure que el nostre poble, igual que tota la resta del país, ha començat a caminar. Començarem en els parlaments, que ho farà Oriol Clos, que és el màxim dirigent aquí. Abans que res, aclarir una cosa. Aquí tothom som igual, no hi ha ningú més que un altre. Aquí tothom tenim el mateix dret a vot, el mateix dret a tindre opinió i totes les opinions valen per igual. Dit això, al igual que ha dit Albert, en nom de l'Assemblea Nacional Catalana de la Ràpita voldríem agrair a totes les persones que han fet possible el dia d'avui. Voldríem agrair a totes les entitats que han col·laborat en nosaltres, tant les entitats que han col·laborat en actes com les que han col·laborat en ajuda, consells i en la logística del muntatge. També voldríem agrair als col·laboradors que parlaran després meu, a José Pedro García, Joaquim Vallès i Carme Forcadell. M'agradaria fer un incís especial en Carme Forcadell perquè ens tenim que llevar el sombrero davant d'ella. Ha fet 200 quilòmetres per vindre aquí, ne farà 200 més després d'aquest acte i demà ne farà 400 més per anar a un altre acte. Carmen, moltes gràcies. També voldríem agrair, i personalment, en nom de l'Assemblea, sou els més importants, sou més important que cap partit polític, és a tota la gent individual, que a títol individual s'ha sumat en aquest projecte. Penseu una cosa, sou més importants que cap polític. Si vosaltres voleu, si el poble decidiu existir, no hi ha cap tribunal que vos pugui parar els peus. Sou els més importants. Ja per acabar, després tenim gent que parlarà i dirà coses molt més interessants i importants que jo. Deixeu-me dir-vos una cosa. Diuen que nosaltres estem vivint dels somnis dels nostres iaios i que la vida dels nostres descendents depèn de la qualitat dels nostres somnis. Si em permeteu fer incís, ara ja no estem somiant, ara estem construint la Catalunya de demà. Moltes gràcies a tots. I convidem també a tots els polítics de l'Ajuntament que vulguin pujar aquí. Signarà el manifest d'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència. I altra vegada, ja ho ha dit Oriol, però jo també li agraeixo al senyor alcalde el suport que estem rebent des de l'Ajuntament i expressar el nostre desig de continuar treballant més i millor cada vegada pel bé del nostre país. Gràcies. Catalana, Carme Forcadell, benvinguda a la Ràpita, moltes gràcies per la vostra presència, als representants del col·lectiu local, als companys regidors que avui ens acompanyen aquí també i sobretot a tots plegats que tots estem vivint una jornada important per a la Ràpita i important per al país. L'Ajuntament de la Ràpita, en data 27 d'octubre, va acordar formar part de l'Associació de Municipis per la Independència. I en aquest sentit, voldria, i així m'ho ha demanat el col·lectiu local, que vos fes lectura dels acords que es van prendre en aquest sentit. 1. Acordar participar d'inici en les actuacions per constituir una associació d'ens locals amb l'objecte de defensar l'assoliment dels drets nacionals que corresponen a Catalunya i promoure l'exercici al dret a decidir. Expressar la voluntat de l'Ajuntament de la Ràpita de concórrer a l'Assemblea que elabori els estatuts que han de regir el funcionament de l'associació. Designar l'alcalde de la Ràpita com a representant d'aquest Ajuntament en l'associació a constituir. Quan l'alcalde no hi pugui assistir, mitjançant resolució expressa, podrà delegar aquesta representació en un regidor. I per últim, facultar l'alcalde president de la corporació per signar els documents necessaris per a l'execució del present acord. Després d'això hem assistit a l'Assemblea Constituent que es va celebrar a Vic en el seu dia. En posterioritat vam assistir també a la darrera assemblea que es va celebrar a Girona. Allí la senyora Carme Forcadell ens va arengar tots plegats, donant-nos la idea de que no podem esperar més, de que tenim pressa, i la veritat és que els darrers episodis de la política espanyola ens estan donant la raó. Els més escèptics ens estan convencent que si Espanya no ens vol escoltar, la resposta no serà la resignació, i si no ens volen, tenim les maletes preparades. Per tant, visca Catalunya lliure. Molt bé, doncs per part meva
Visca Catalunya, continueu en aquests actes que comptem crec que en una participació important de la ciutadania i al col·lectiu local que no defalleixin, que malgrat les dificultats que segurament ens vindran, que hem de continuar tots plegats, crec que la unitat és el missatge que hem de donar en actes com aquest. Per tant, bona tarda i que disfruteu de la festa. Fill de la Ràpita, afincat a Barcelona, actor de professió que, tot i que fa molts anys que viu allí dalt, sempre que la faena li permet, baixa aquí al poble a veure la família i els amics. Josep Pere. Destacar les paraules emocionades d'Oriol i, en extensió, a tots els encarregats d'organitzar esta moguda, que és la Marxa per la Independència, que penso s'ha de tenir molta voluntat i moltes ganes. Jo crec que enhorabona per ells també, perquè se ho mereixen. Crec que és molta feina i a vegades és ingrata. També vull aplaudir que l'Ajuntament s'hagi posat de part d'aquesta marxa, que penso que també és interessant tenir el suport de l'Ajuntament, de l'alcaldia, de tots els regidors i també de la Carme, que estem vingut aquí a veure-nos, i tothom que col·labora en l'acte. Tot seguit començaré a llegir el manifest cap a la marxa de la independència. Espero que no se us faci molt llarg, intentaré ser ràpid però que s'entengui. Si veig que badalleu molt, restaré punts, no us preocupeu. Vaig. Marxa cap a la independència. Manifest. Les persones signants plenament conscients de pertànyer a la nació catalana i plenament compromeses amb el present i el futur polític, econòmic, social, lingüístic i cultural d'aquesta nació, constatem 1. Que després de més de 30 anys el model autonòmic espanyol ha demostrat ser incapaç d'articular un model polític respectuós amb les nacions que actualment integren l'estat espanyol, entre les quals la catalana. En els darrers anys s'ha evidenciat el divorci entre els diferents models de sobirania proposats des de Catalunya i el model que es proposa des d'Espanya. 2. Que la pertinença a l'Estat no només perjudica... Ara pujarà a fer el Parlament Joaquim Vallès, però espera't un moment, Joaquim, deixa'm fer una petita opinió personal abans. I és que jo aconsellaria a l'estat espanyol que faci una gran inversió, una partida important de milions d'euros, més o menys el que va costar l'aeroport de Castelló, en construir centres d'alt rendiment per a esportistes. Perquè quan siguem independents se quedaran més totxols que a la una. Això sí, la inversió que la faiguen una vegada ja mos haguéssim independitzat, perquè si no encara mos ho faran pagar nosaltres. Tenen este vici feo, no poden fer-hi més. En tots vosaltres, Joaquim Vallès, membre de la plataforma Proseleccions Catalanes. Carme, Oriol, amics, amigues, bona tarda a tothom. No es tracta que els polítics de Madrid ens governin bé, cosa altament difícil. Es tracta que deixen de governar-nos d'una vegada. Es tracta de tindre un estat propi, independent, volem ser lliures, que se n'entenen, que ens escolten d'una vegada. Estem aquí a Sant Carles de Ràpita, com demà estaràs per Girona, i estarem el dia 11 de setembre a Barcelona reclamant-ho ben fort. Volem ser lliures, tenim el dret i la voluntat de ser un poble independent com qualsevol altre estat independent del món. Són ja 21 esports on els nostres esportistes competeixen amb la senyera i escoltant els segadors quan pugen al podi. I això no s'atura aquí. Dia a dia van apareixent noves oportunitats per engrandir aquesta llista i apropar-nos al moment en què, en tots els esports, Catalunya podrà competir oficialment. Aquest és l'objectiu de la plataforma. Aconseguir el reconeixement internacional de les seleccions esportives catalanes. I cal destacar les següents accions. Donem suport a les federacions catalanes. La plataforma ha acompanyat aquests anys a la majoria de reconeixements de federacions i associacions esportives catalanes i les ha ajudat a nivell legal, econòmic i internacional. El Premi President Companys. Cada any donem un premi, que diu President Companys, i es tracta del reconeixement a aquella persona o entitat que més ha fet durant els últims 12 mesos per la defensa i promoció de les nostres seleccions esportives i que més ha treballat pel seu reconeixement internacional. El Dia de les Seleccions Catalanes. És una festa anual que converteix una ciutat catalana en el centre de l'esport català del nostre país. Partits internacionals de les nostres seleccions, exhibicions d'esports reconeguts, sense oblidar la part més lúdica i festiva en concerts dels principals grups del panorama musical català. Fins ara, totes les edicions han tingut un gran èxit. Ara, com a plat fort d'estos parlaments, la m'ha guardat pel final, parlarà una dona. Carme, m'agradaria que l'escoltéssiu molt atentament perquè és una dona molt valenta
com hem de ser tots i diu les veritats a la cara i no li tremola la veu. Carme, un plaer. M'agradaria agrair als companys de l'Assemblea Nacional de la Ràpita que m'hagin convidat, també als alcaldes i als regidors que ens acompanyen i naturalment a tots vosaltres que esteu aquí. Mireu, de vegades hi ha moments decisius en la història d'un poble. Hi ha moments en què cal prendre decisions. I Catalunya ara es troba en un d'aquests moments, en una cruïlla històrica, en què tots nosaltres, de manera individual i de manera col·lectiva, haurem de prendre decisions. I hem de ser molt conscients que de les decisions que ara prenguem depèn el nostre futur i el futur dels nostres fills. L'Oriol ho ha dit abans, vivim dels somnis dels nostres avantpassats. Doncs nosaltres hem de fer realitat aquest somni perquè els nostres fills, els nostres nets puguin viure millor. Per primer cop en 300 anys, tenim les condicions històriques, socials, econòmiques, polítiques i culturals per poder ser un país independent. Per primer cop, la nostra generació podrà decidir si volem continuar vivint dins de l'estat espanyol o si volem ser un estat lliure dins d'Europa. Jo no crec en l'ara o mai. Hi ha molta gent que diu si no som ara independents no ho serem mai més. Jo no ho crec, això. Perquè els processos d'independència sempre són fruit de la injustícia. Sempre són fruit de la humiliació i del menyspreu. I a Espanya fa molts anys que ens està menyspreant, des de l'edat mitjana, i ho continuarà fent. Per tant, sempre voldrem ser independents, sempre, sempre. Però, escolteu-me, quina mena de poble seríem, quina classe de poble seríem si podent aconseguir la llibertat ens estiméssim més continuar sent esclaus. No seríem un poble ni seríem una nació, seríem un grup de persones que vivim junts, perquè els pobles i les nacions sempre volen la seva llibertat. Si som un poble, si som una nació, hem de voler la nostra llibertat i l'hem d'aconseguir ara, ara. Ara és el moment. L'Assemblea Nacional Catalana ja ha decidit, nosaltres no volem continuar sent una comunitat autònoma d'Espanya, no volem continuar vivint dins d'un estat que ens menysté, ens humilia, ens explota, se'n riu de les nostres aspiracions nacionals. No volem. Volem ser un estat lliure. Volem tenir un estat que ens defensi la nostra llengua, la nostra cultura, els nostres interessos i la nostra identitat. Per tant, l'Assemblea Nacional Catalana tenim el propòsit de treballar per aconseguir la independència d'aquest país i no pararem fins a aconseguir-ho. Només ens aturarem quan Catalunya sigui un estat d'Europa, però abans no. Res ni ningú ens aturarà, i això ho sabem molt clar. Si treballem junts, el nostre govern, els nostres alcaldes, els nostres regidors i el poble de Catalunya, res, ni ningú, ni cap Espanya ens podrà aturar, perquè el futur és nostre i només depèn de nosaltres. Això ho hem de tenir molt clar. Nosaltres pretenem fer un referèndum on el poble de Catalunya pugui decidir si vol continuar formant part d'Espanya o vol ser un estat lliure. I aquest referèndum el farem. I ja sé que molts de vosaltres penseu que ja som una majoria social, perquè les enquestes diuen, les últimes enquestes deien que més d'un 51% de catalans i catalanes ja votaríem a favor de la independència. I és cert que som molts, però nosaltres hem de consolidar aquest 51% i us diré per què. Quan nosaltres fem aquest referèndum, que el farem, tindrem unes condicions molt difícils, molt, perquè l'estat espanyol no ho voldrà. No ho voldrà i és normal. Jo, si fos espanyola, tampoc no ho voldria, perquè aquí deixa anar una part important dels seus recursos. Per tant, tindrem l'estat espanyol en contra.
que ens intentarà fer por, ens intentarà espantar, i molts de nosaltres ens espantarem, i ens intentarà comprar, i molts de nosaltres ens deixarem comprar. I si no es pot espantar ni es pot comprar, desprestigiarà els nostres líders, intentarà desunir-nos, intentarà que ens barallem, i haurem de ser forts, i haurem de ser generosos, i haurem d'estar units. I a més, Europa també estarà en contra. Europa no voldrà que siguem un estat lliure, però no ho voldrà perquè no ho ha volgut mai. Europa mai no ha volgut, sempre ha estat en contra de tots els processos d'independència, sempre. El que passa que al final ha acabat reconeixent a tots els països, a tots. Per què? Perquè algú ho ha dit abans, el dret d'autodeterminació és un dret humà, tan important com el dret a l'educació o com el dret a l'habitatge. El que passa que s'exerceix col·lectivament. I per tant, Europa, al final, ens acabarà reconeixent, com ha acabat reconeixent a tots els països que s'han anat creant en els darrers anys. Però en principi ja estarà en contra, perquè és que a més l'estat espanyol li dirà a Europa que a partir d'ara ja no ens maltractarà, que a partir d'ara ens farà el corredor mediterrani i que no es posarà amb l'ensenyament del català a l'escola, i Europa se'l creurà, com també ens el creurem alguns de nosaltres. Per tant, què pretén l'Assemblea Nacional Catalana? L'Assemblea Nacional Catalana pretén consolidar aquest 51%, perquè a part de que Espanya estarà en contra i a part de que Europa estarà en contra, molts catalans també hi estaran en contra. Molts companys nostres, molts amics, veïns, familiars, hi estaran en contra. Per tant, quan arribi el moment de votar, hem d'estar preparats i hem de tenir arguments per convèncer a tots aquests que encara no estan convençuts. Hem de consolidar aquest 51% que diuen que votarien a favor, perquè ni un tot sol d'aquests faci un pas enrere. I a més, hem d'arribar a totes aquelles persones que encara no són independentistes, però que ho poden ser, si els expliquem que el nostre és un projecte just, inclusiu, solidari i que els garanteix una vida millor. Perquè, amics i amigues, en aquest país ens maltracten a tots per igual. Ens sentim catalans o ens sentim espanyols. Parlem català o parlem castellà. Per tant, aquest projecte és un projecte de tots. Amb aquest vaixell hi anem tots. Perquè hi ha moltes persones, moltes, que parlen espanyol i que són dels nostres, que estan treballant per la independència. No ens deixem enganyar. I en canvi n'hi ha molts que parlen català i que no són dels nostres, que estan treballant en contra de la independència. I això ho hem de tenir clar. Aquest projecte és de tots, de tothom que s'hi vulgui afegir, de tothom que cregui que l'única sortida digna per a aquest país és aconseguir la independència. I tant hi fa la llengua que parli i tant hi fa com se senti. Perquè això és un projecte de futur. No és un projecte de passat, és un projecte de futur. I per tant, els que estan ara se sentin catalans o se sentin espanyols volen molt la independència del seu país, d'aquest país, perquè és un bé per al futur dels seus fills i dels seus nets. I els hem de convèncer, els hem de dir que nosaltres no obligarem a ningú a sentir-se català, tal com ens van obligar nosaltres a ser espanyols. Nosaltres no obligarem a ningú a ser català, a ningú. Nosaltres respectarem els drets de les minories, perquè farem un procés democràtic, perquè és l'única manera que sabem de fer les coses. I un procés democràtic vol dir acceptació de la voluntat de la majoria i reconeixement dels drets de les minories. Uns drets que a nosaltres l'estat espanyol no ens ha reconegut mai, però nosaltres no som com ells. I per això reconeixerem els drets de les minories a sentir-se com vulguin. Poden sentir-se com vulguin. No és incompetent sentir-se espanyol i voler la independència de Catalunya. I les persones que parlen espanyol també formen part del projecte d'aquest país i els ho hem de dir perquè els convencerem. Això s'ha de dir, és molt important, és un projecte inclusiu que hi cabem tots. I aquest és el missatge que volem donar. Nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, fem una crida al poble de Catalunya perquè comparteixi amb nosaltres el projecte d'aconseguir l'alliberament nacional d'aquest país, perquè comparteixi amb nosaltres
la glòria i l'honor més gran que cap poble pot aconseguir, que és la llibertat nacional. Fem una crida perquè tothom vagi l'11 de setembre a Barcelona. Tothom, l'11 de setembre a Barcelona. Sortim al carrer i sortirem al carrer per la independència, només per la independència. Sortirem al carrer perquè Catalunya sigui el proper estat d'Europa. Nosaltres no necessitem esglaons ni passos intermedis, tenim pressa, molta pressa. Per què tenim pressa? Perquè només tenim una opció, o desapareixem com a poble, o tenim un estat. I en aquestes circumstàncies, per a nosaltres la independència no és una opció, és una obligació. Per això fem aquesta crida, perquè demostrem al poble de Catalunya, al nostre govern, a Europa i al món, que volem ser lliures, que volem la independència d'aquest país. Barcelona, l'11 de setembre, ha de ser un clam per la independència. Hem d'anar al nostre Parlament i hem de demanar al nostre govern i al nostre Parlament que inicien les converses amb el govern espanyol per negociar la secessió, perquè a hores d'ara d'Espanya només volem negociar la secessió, no hi volem res més. Nosaltres no anem, però, contra Espanya. No penseu que anem contra Espanya, nosaltres no anem contra ningú, no anem contra ningú. Anem a favor dels catalans i catalanes, dels nostres fills, del nostre futur. No anem contra ningú. No anem contra ningú i això hem de tenir molt clar. I també hem de tenir molt clar que us he dit abans que ens ho posarà difícil l'estat espanyol, que ens ho posarà difícil Europa i que ens ho posaran difícil els nostres veïns, els nostres amics que no són independentistes. Però l'obstacle més gran per aconseguir la independència d'aquest país som nosaltres mateixos. Som nosaltres, quan anteposem els nostres projectes personals davant del projecte col·lectiu. Quan ens barallem entre nosaltres, quan pensem que nosaltres som més independentistes que ningú i excloem a tots els altres. Quan nosaltres pensem que tenim més dret perquè fa més temps que som independentistes que uns altres que acabem d'arribar. Doncs deixeu-me que us digui, si ara podem aconseguir la independència d'aquest país és perquè molta gent que no ho era ara se n'ha fet. I per tant hem d'anar tots junts. És igual, aquí no valen antiguitats, algú ho ha dit abans, l'Oriol ho ha dit abans, aquí tots som iguals, els que ho som des de fa molt temps i els que acaben d'arribar, perquè és un projecte compartit i de tots. I si podem arribar serà gràcies a tots. Per tant, el primer que hem de fer és fer un canvi de mentalitat. La independència la tenim aquí. Aquí l'hem de tenir. I hem d'actuar com a persones lliures encara que el nostre poble no ho sigui. Perquè cada cop que actuem com a persones lliures estem fent un pas cap a la independència. El primer obstacle som nosaltres mateixos quan diem la independència és que jo ja la voldria ja, però és que no ens la donaran. Doncs és clar que no ens la donaran, per això estem aquí. La independència no es dona, la independència l'haurem de guanyar i això ho hem de saber. L'haurem de guanyar, no ens la donaran. I haurem de fer actes de desobediència civil, sí, per a demostrar que la volem. I haurem de pagar un preu, sí, per a demostrar que la volem. Però creieu-me, per més alt que sigui aquest preu, no serà mai tan gran com el que fa 300 anys que estem pagant, o com el que haurem de pagar si continuem vivint a Espanya, perquè ens hi va la supervivència, i aquest preu no estem disposats a pagar-lo. També us volia dir que sempre em diuen hem de mirar el que fan altres països. Doncs no, no ho hem de mirar, no hem de mirar el que fa ningú. Nosaltres hem de pensar en el nostre projecte i només en el nostre. L'any 1945 hi havia 76 estats al món, ara n'hi ha 196. Tots aquests estats han arribat a la independència de diverses maneres. I tots han tingut un full de ruta, tots. I la majoria d'aquests fulls de ruta no s'han complert. No s'han complert, perquè en un moment determinat ha passat alguna cosa, els esdeveniments s'han precipitat i han aconseguit la independència. Nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, hem d'estar amatents, no sabem què passarà. I hem de tenir present
tots els processos d'independència que han passat al món, tots. Però nosaltres hem de seguir el nostre propi procés. No ens hem d'emmirallar en cap. No sabem què passarà. Abans ho dèiem, nosaltres tenim un full de ruta. Un full de ruta. El primer pas, la primera oportunitat de demostrar que volem la independència és l'11 de setembre. La segona oportunitat és fer un referèndum. Sí, l'economia, ja et sento. L'espoli fiscal, però això ja ho sabem. Però nosaltres no estem aquí només per l'economia. No estem aquí només per l'espoli fiscal. Nosaltres estem aquí per una qüestió de dignitat. Perquè amb espoli fiscal o sense espoli fiscal voldríem la independència. Ei, no xuleu, que això és un projecte de tots, que us estic dient, que també té dret. Que aquesta senyora té dret a opinar que és l'economia, i estic d'acord. Però també li vull dir que no estem aquí només per l'espoli fiscal. Estem aquí per una qüestió de dignitat, perquè fa 300 anys que ens la van prendre, perquè fa 300 anys que ningú no ens ha preguntat si volem ser catalans o espanyols. I és per això que estem aquí, també per l'economia, però també per això. Per tant, el que us volia dir, tenim un full de ruta, però no sabem què passarà. Preveiem l'11 de setembre, primera oportunitat, segona oportunitat, fer el referèndum, juntament amb els alcaldes i municipis de l'Associació de Municipis per la Independència, del qual avui hem vist com aquí s'ha signat ja l'adhesió. Nosaltres pretenem fer un referèndum juntament amb ells, però jo crec, és la meva opinió personal, jo crec que hi haurà eleccions anticipades i que no podrem fer el referèndum, perquè hi haurà eleccions anticipades. Per tant, si és així, no patiu que tenim un pla B. Si és així, si no podem fer el referèndum perquè hi ha eleccions anticipades, demanarem a tots els partits polítics catalans que incloguin en els seus programes que faran un referèndum. És a dir, no que reconeixen el dret d'autodeterminació, que això ja ho sabem, sinó que faran el referèndum. Perquè nosaltres volem que el poble decideixi i no s'hi poden negar. Qualsevol partit democràtic això ho acceptarà, perquè el dret d'autodeterminació és un dret humà, és un dret democràtic reconegut per la ONU i pel Parlament de Catalunya. Per tant, demanarem que facin aquest referèndum. I a més, tenim clar, i tots hem de tenir clar, per això volem que l'Assemblea Nacional Catalana tingui assemblees locals als 900 pobles de Catalunya. Volem una assemblea local perquè hem de pressionar els nostres alcaldes, els nostres regidors, els nostres polítics, els nostres diputats, perquè tinguin clar que les properes eleccions al Parlament de Catalunya han de ser eleccions constituents. Els diputats que surtin han de ser els diputats que proclamin la independència d'aquest país. I si no ho volen fer, que no es presentin a les eleccions. Això és el que hem de fer. El proper Parlament ha de ser el Parlament de la independència. Si no volen, qui no vol pols que no vagi a l'era. Això és el que hem de fer. Exigirem això. Abans us he dit que hem d'actuar com a persones lliures, encara que el nostre país no ho sigui. I què vol dir això? Doncs vol dir que no hem de demanar permís a ningú per voler la independència d'aquest país. No hem de demanar explicacions a ningú. I sempre explico una anècdota que a mi m'agrada molt i que a mi em va impressionar molt ja fa molts anys quan la vaig llegir. Encara vivia el dictador, mireu si us parlo de fa anys. Doncs un important diari espanyol va fer una enquesta a una sèrie d'escriptors molt importants catalans i els va preguntar per què escrivien en català. I un va dir: jo escric en català perquè és una llengua mil·lenària i perquè és una cultura molt important i perquè té una tradició literària molt forta i per tant jo la vull continuar. Un altre va dir: jo escric en català perquè és la llengua de la meva família i penso en català. Un altre va dir: jo escric en català perquè penso, estimo en català i parlo als meus fills en català. I el Joan Fuster, que és un patriota valencià, que ja va morir fa molts anys, va dir: jo escric en català perquè em dóna la gana. Doncs aquesta és la resposta. Volem la independència perquè ens dóna la gana, perquè som catalans i res més, i no hem de donar explicacions a ningú. Això és el que hem de fer. Això és el que hem de fer. Això és el canvi que hem de fer.
Aquest és el canvi que hem de fer i amb aquest canvi l'aconseguirem. Nosaltres tenim clar que si treballem tots plegats la independència la tenim a tocar i que només depèn de nosaltres i això ho hem de tenir clar. Però ho hem de dir molt alt i molt clar i el nostre govern ha de saber que si treballa per la independència tindrà el nostre suport incondicional. Al poble de Catalunya anirem al darrere. Això ho ha de saber i li hem de dir. Només treballarem per la independència. Ja no podem donar més oportunitats a l'estat espanyol. Ja n'ha tingut massa, no en volem més. Només volem amb ell negociar la secessió. Això és el que volem. També us volia dir, i al final un senyor molt gran que portava un bastó s'aixa que diu, nena, diu, has dit moltes coses per la independència, diu, però mira, no n'has dit una, que és molt important, diu, cap dels països que s'han fet independents, diu, han volgut tornar a la metròpoli. Dic, doncs té raó, diu, segur que els ha anat millor, per tant aquest també és una bona raó. Cap dels països, d'aquests 176 països, d'aquests 196 països que s'han fet independents, cap no ha volgut tornar a la metròpoli. Vol dir que els ha anat millor. Això també és una raó. No, però jo us volia dir, abans us he dit, és l'honor més gran que podem aconseguir com a poble. Potser a nivell individual, abans el company de les seleccions esportives catalanes parlava de les fites esportives. Evidentment, a nivell individual podem aconseguir moltes fites, els esportistes, però com a poble, aconseguir la independència d'aquest país serà la fita més gran que recordarem en la nostra història. I per tant, això és un honor molt gran que podem aspirar i que nosaltres per primera vegada tenim l'oportunitat de fer-ho. I ho hem de fer. Perquè si nosaltres som aquí és perquè moltes persones abans que nosaltres han estat molts anys vivint sense poder dir que eren catalans, que tenien un himne, que tenien una bandera, i malgrat tot ells van resistir, han escrit la nostra història, ens han traspassat la literatura, la llengua, la torxa de la il·lusió i de la llibertat. I nosaltres som aquí perquè molts abans que nosaltres van morir perquè puguem ser, i això els ho devem. Només per això, podent ser ara lliures, ja ho hauríem de ser només per rendir homenatge a totes aquestes persones que ens han deixat sense poder veure el seu somni i nosaltres podem fer que aquest somni col·lectiu sigui realitat. I també us diré una altra cosa. De vegades això ho dic i a la gent no li agrada gens, però jo penso que ho hem de dir. Perquè hi ha molta gent que es pensa que quan nosaltres serem independents serem el millor país del món. Doncs mireu, serem un país normal. Nosaltres no volem ser independents per ser el millor país del món, que també ja ens agradaria. Però serem un país normal, com qualsevol país. Nosaltres només volem la independència perquè volem ser un país normal, sense ningú que ens mani, sense ningú que decideixi per nosaltres. Això és el que volem, poder decidir per nosaltres mateixos. I no pensem que serem el millor país del món. Serem un país normal. El que passa que també tindrem delinqüència, també en tindrem. I també tindrem problemes, també en tindrem. I també tindríem crisi econòmica, també. El que passa que tindrem els recursos per sortir-ne millor. El que passa que tindrem més recursos i podríem sortir-nos en abans. Això és el problema. Que no portarem un llast al darrere que ara no ens deixa surar, que ens està ofegant. Llavors podrem surar. Podrem surar, i això és el que hem de dir. També us voldria dir que nosaltres som hereus, com us he dit, de moltes persones, perquè heu de pensar que l'endemà del 11 de setembre de 1714, l'endemà ja hi havia independentistes com nosaltres. Ja fa 300 anys que hi ha generacions i generacions independentistes. Fa 300 anys que hi ha independentistes com nosaltres que no han pogut veure complir aquells somnis, i nosaltres els veurem complits. Per això us demano que siguem un independentisme en bona cara, amb bona cara. Això del català emprenyat, no. Catalans i catalanes emprenyades, no. Hem de ser catalans i catalanes contestes, encara que ara és un moment molt difícil, perquè ningú no vol formar part de projectes on hi ha gent amargada, que fa mala cara, que està trista. Tothom vol sumar-se a projectes contents, a projectes de gent que veu el futur amb il·lusió, de projectes amb gent que veu que aquest futur serà millor. I això és el que nosaltres sabem, que si treballem plegats tindrem un futur millor. I per això us demano que siguem independentistes amb il·lusió i amb bona cara. No, encara en tinc. També us volia dir,
Sempre diuen que cada poble té allò que es mereix. Nosaltres li hem de donar a Catalunya allò que es mereix, que és la seva llibertat. I també voldria fer una crida a l'autoestima col·lectiva, perquè de vegades oblidem. Nosaltres som un poble mil·lenari. Com va dir el Pau Casals l'any 1963 a l'ONU, nosaltres al segle X, quan no existia cap dels estats que ara estan a Europa, ja parlàvem de pau. Vam tenir el primer Parlament abans que la Gran Bretanya i tenim una llengua mil·lenària que l'hem pogut conservar malgrat que l'estat espanyol ha fet tot el possible perquè no la tinguéssim, per fer-la desaparèixer. Nosaltres hem aconseguit mantenir la llengua per la nostra tossuderia, per la nostra voluntat, pel nostre esforç. I això ens ha de fer sentir-nos orgullosos de la nostra llengua, sentir-nos orgullosos de la nostra història, del nostre passat. I faig una crida a l'autoestima col·lectiva, a valorar el que tenim i a treballar perquè el més aviat possible poguéssim ser un poble lliure, perquè la nostra generació no pot passar la història com aquella que ha deixat passar l'oportunitat de ser independents, sinó com aquella que l'ha aprofitat, com aquella generació que va aconseguir la independència d'aquest país. Això és el que hem de fer. I per últim, deixeu-me dir, sempre es diu que nosaltres no podem aconseguir la independència perquè no tenim líders. Com que no tenim líders, no podem aconseguir la independència. Doncs mireu, això és mentida. És mentida per dues coses, perquè és que l'estat espanyol tampoc en tenen cap de líder i ve un estat independent, no? Perquè no em direu a mi que el Rajoy o el Rubalcaba són líders. I oi que tenen un estat independent, doncs nosaltres també. Els líders hem de ser nosaltres mateixos. Nosaltres som els líders d'aquest país, nosaltres tots. És un projecte de tots i tots hem de ser líders, tots. Tots ho hem d'aconseguir. I quan estem en camí, quan estem en procés, no patiu que aquests líders ja sortiran. No els necessitem ara. Ara el que necessitem és unir les nostres voluntats per aconseguir el nostre objectiu, demostrar el que volem, no deixar perdre cap de les oportunitats que la història ens depara, que ara ens depara moltes. N'han perdut moltes d'oportunitats i ara no l'hem de perdre. La vam perdre l'any 1808. Vam tenir l'oportunitat de ser lliures i no ho vam ser. Perquè sempre que un país s'ha pogut independitzar ha sigut quan la metròpoli ha estat dèbil. I ara la metròpoli està dèbil, ara Espanya està dèbil, ara és el moment. L'any 1808 estava dèbil, però no ho vam aconseguir perquè el poble no estava preparat. L'any 1931, quan el president Macià va proclamar la República Catalana del balcó de la Generalitat, tampoc no ho vam aconseguir perquè el poble tampoc no estava preparat. L'any 1936, quan Companys també va sortir al balcó de la Generalitat i es va declarar la Guerra Civil, tampoc ho van aconseguir perquè els partits polítics es van barallar entre ells. Però ara sí que ho aconseguirem, perquè ara ho vol el nostre govern. Jo sé que en el fons ho vol, perquè no té cap més sortida. No té cap més sortida. Després del pacte fiscal no hi ha res, només hi ha la foscor. I després del pacte fiscal, que a més no el donaran, només hi ha la independència. Per tant, ara és el moment, no podem perdre cap més oportunitat històrica. Us demano, us encoratjo a tots a anar a l'11 de setembre a Barcelona, a demanar la independència. És l'únic que volem. I per acabar, deixeu-me acabar amb una frase que va dir el Joan Sales, que és un escriptor català que ara estem commemorant els 100 anys del seu naixement. El Joan Sales va dir: fa 300 anys que els catalans estem fent l'imbècil. Diu, no es tracta de que deixéssim de ser catalans, sinó de que deixéssim de fer l'imbècil. Per tant, deixem de fer l'imbècil, treballem tots junts amb el nostre govern, amb els nostres municipis, no ens barallem entre nosaltres, sabem el que volem i directes a la independència. Visca Catalunya! Per l'assistència. Pues esperem al pavelló final d'esta nit, que hi ha una festassa. Echarare, venga, pues esperem allí.